Jaume, només sortíem, ens han fotut a 2.200. El dia està increïble. Bueno, me va de marcar un punt. Cap allà al terraders. Després de fer el punt, ara tornant amb oest, poder fotre una rasca guapa he quitat ja, 2100. Tot el Montsec, avui som un munt. El Joel, el Pensado, el Willy, el Jaume, el Tomàs, el Chechu, el Presi, el León, Albert Vidal, la Keiko. Mare meva, no sé, hi ha algun me'n deixo. I algú m'he deixo encara. Aquí amb el Rebell, amb un Arctic 6, que no sé qui és aquest. Un Rebell impressionant. Tot el pantano. 2100. Aquí la vall està molt raro. Hi ha nord amb altura. Estic passant ara amb un Rebell. Amb aquesta Àrtic, que no sé qui és. Però tenim nord amb altura, no sé si anirem gaire lluny. Tot el pantano de Canelles. Aquí baix l'embarcadero. Tot el pantano de Canelles, el pantano Santana, allà baix. Congost de fet, aquí. Allí baix, entrant a Finestres hi ha una barca que, vamos, me jugaria d'això que és el Tete. A veure si trobo aquest cúmul d'aquí. Vaya termicón. Un Rebell. Hòstia, els llacs d'allà de... Els dos llaquets redons, 2.300. Fot bastant fred i tinc deriva de nord-oest. Bueno, que és la deriva que teníem tot el puto dia avui. Al núvol ja. Estic a les barbes. I me'n vaig cap al Pla de les Bruixes. 2.414, 57 per hora vaig ara. Aquí damunt del Pla de les Bruixes, un dia guapíssim perquè com que està derivant de nord, no he volgut saltar. Estic just damunt del Pla de les Bruixes. Aquí baix Tartareu, la plana, Pantano de Santana, aquell del fondo, i aquest del Pantano Canelles des d'aquí, que és una perspectiva que normalment no veiem. Montrebell, tot el Montsec i no res. A veure què puc fer. Sí, de moment vaig tirant. $2.450. Bueno, ara aquí després de Font de Pou, fent tota la conflu que es munta aquesta aquí, i cap a l'altre pantano, el pantano de Camarasa, al davant. Avui la ruta és pantanos, avui. Tiraré avall cap a la plana, cap allà Artesa, que hi ha cumulets. Ja veig un parapent, que em sembla que és una Àrtic groga, que no sé qui és.
Tota la plana és guapíssim fer aquest tram per aquí. Allà el pantano de Senyorans, de Sanyo ja, tot el Montsec allà. Això és com una mica la ona, el ressalt d'aquest nord que hi ha 13 o 14 de nord a dalt, i fot un ressalt aquí i es munta la conflu que està aquí al davant. Apuntant a Sant Mamet. Bueno, apuntant al cumulet aquest. Aquí, tota la plana, això és la serra de... allà al Montroig, i aquí la serra del Congost de Muc, crec. Sant Mamet, tot el Montsec, i jo volant per aquí davant. Està super guapo volar per aquí, que no hi volem gaire. Tiro cap a baix a la plana i no sé, ja veurem. No sé què fer ara, si tornar i anar a fer cap allà a la conca de Trem un punt, o tirant per aquí el pla. De moment vaig ben en cua. Mentre vaig ben en cua aniré tirant. Pantano de Rialp. Avui per la ruta als pantanos. Aquest és el més gran de Catalunya, però no està a Rialp, està aquí al damunt de Pons, però és la baronia Rialp, que és tot aquest braç que va per l'esquerra, que dona ella baix a veure la conca. Aquí baix Pons, la presa, el Montsec allà, el Pantà Rialp, espectacular, el més gran de Catalunya. Ruta dels pantanos avui. Aquí veig tot el pla. A punt d'entrar al Solsonès ja. El pantano, Oliana allà. I estic damunt, just damunt de la presa.